Darrere la porta hi ha un full blanc per encetar. Quan decidisques on vols anar, serà el moment d'emprendre el viatge. Au, despleguen veles, un viatge d'aventures per viure els nostres somnis. Si ara tots fem colla, quina classe de viatge ens esperarà? Així tots podrem viatjar en plena llibertat i este sentiment mai tindrà fi. Tots compartim l'emoció de ser un equip i això ens durà al final. Comencem a viatjar i prompte tots junts guanyarem. I prompte tots junts guanyarem.